Valencians, quin goig el vostre. Aigua i ombra teniu amb rius i arbres. Que l'etern paradís és a ca vostra. Si em deixarem triar, meu me'l faria. Viviu-lo, no tingueu por de l'infern. Que l'etern paradís és a ca vostra. Valencians, quin goig el vostre. Viviu-lo, no tingueu por de l'infern. Del paradís al foc no s'hi va mai. Si em deixaren triar, meu me'l faria. Què tal? Com esteu? Benvinguts, benvingudes al tercer programa del Centenari dels Morts i Cristians d'Oliva. Avui us saludem des del Museu Etnològic d'Oliva. Avui parlarem d'història. Parlarem sobre la primera etapa d'aquesta festa, des dels anys 21 fins al 25 i després també fins més avant. I per a desenvolupar aquest programa tenim a diferents convidats especialistes d'aquest tema. Contem amb Joan Ramon Morell, professor d'Història a l'Institut Enric Valor de Pego. Ha fet diverses investigacions sobre el passat local oliver. Ha sigut fester de la Fira Pirates de l'any 1985 al 87, a la que segueix vinculat actualment per raons d'amistat i de família. Actualment no és a la festa, però ha col·laborat en publicacions i conferències programades per la mateixa comparsa, de la que és un client habitual del Covil. Però més de tot això, és fill de Joan Morell Salabert, qui fou el xiquet que va representar l'àngel anunciador de la festa a l'any 1921. També contem amb Paco Mestre, també professor d'Història, en este cas ja jubilat, i a l'Institut Gabriel Siscar d'Oliva. Fou fester de la comparsa Tuareg, ja de menut en la segona etapa de la festa, als anys 50, a la qual es va incorporar l'any 1995 i a la que encara pertany actualment. També és membre de l'associació Centelles Riu Sec, on ha escrit diversos articles en la publicació Cap d'ells, i ha col·laborat aportant fotos i documentació per a l'exposició Un segle de records, que també podeu veure ací. I per supost, contarem avui amb un convidat molt especial, l'especialista en la matèria que ens ajudarà a conduir el programa. Parlem de Pep Fenollar, pertany a la Fira Pirates des de l'any 1993 i és membre de la Comissió del Centenari i Cinquantenari, apassionat de rebuscar i investigar en el passat de la nostra festa. Amb ells vos deixem en aquest tercer programa del Centenari dels Morts i Cristians d'Oliva. Anem allà. Bé, doncs, moltes gràcies, Toni. Anem a intentar un poc comentar i donar a conèixer una etapa inicial de la festa en la qual tenim, per desgràcia, tenim poques referències. Algunes les hem trobat recentment. I bé, doncs, almenys ens poden emmarcar un poc com fou aquella primera etapa festera, de la qual pues, tenim ací gent que ens pot aportar gran part d'informació. Per començar, no? Jo crec que el més interessant seria parlar de com esdevé aquesta festa. Al final els moros i cristians són una celebració que és comuna a gran part del País Valencià i pues, perquè podríem un poc conèixer quines són els referents. En el cas concret d'Oliva, tenim un episodi bastant curiós que ens agradaria que un dels convidats d'avui, Paco Mestre, ens donara un poquet d'informació i ens informara sobre ella. Paco, jo crec que pots comentar-nos-ho. Sí, en aquesta exposició s'ha inclòs unes referències a un episodi que per a nosaltres té molt d'interès. El 1599, es va casar el rei d'Espanya, Felipe III, amb la filla de l'emperador d'Àustria, Margarita d'Àustria, i la seva germana, Isabel Clara Eugènia, amb el germà amb el fill de l'emperador, l'arxiduc Albert. Este doble enllaç marca una de les fites del moment àlgid de l'imperi espanyol al final del segle XVI. Hem de considerar que en aquell temps de la monarquia absoluta, unes noces reials eren una ocasió de
el que avui diríem propaganda o exaltació de la monarquia. Pense, més en broma, que comparat en aquelles noces, lo de Lady Di, de que ser una espècie de nuevos ricos de la perifèria, no? Perquè realment, ja dic, es casava la filla de l'emperador del Sacro Imperi Romà amb el rei de l'Imperi Espanyol, que en aquella època no teníeu cas. Per tant, aquestes noces es van celebrar a València. Ja el viatge de l'arxiduquesa i l'arxiduc de l'imperi hasta València va ser tota una desfilada de pompa i cerimònia. No? Però el més curiós per a nosaltres és que, mentrestant, el rei i la germana Isabel Clara Eugènia són hostes del marquès de Dénia, que després seria el duc de Lerma, i valit del rei Felip III. Passen una temporeta esperant que arribi la nòvia i el nòvio respectivament a Dénia, i allí es celebren festes estupendíssimes, una cosa extraordinària per tot l'alt. Passejos en barca fins a la cova tallada, en fi, tot tipus de celebracions. Tinguem en compte que el marquès de Dénia, que després era duc de Lerma, era el valit de Felip III, i estava molt interessat en homenatjar i acasagar al rei, aquí, allò que diem un tapit d'influència, no? I tota la noblesa al voltant d'aquest duc acudeix a Dénia. Entre la gent que acudeix a Dénia, acudeix Lope de Vega, que és un dels factors interessants, per això estem fent aquesta referència, no? Bé, quan acaben els dies de sojorn a Dénia, anant cap a València, que és on devien celebrar-se les noces de la catedral de València, ja en terme d'Oliva es produeix un simulacre d'assalt de moros a la costa, que simulen atacar la comitiva real. La comitiva real no era com ahir, sis cotxes i dos motoristes, sinó carrosses. Ja quan només l'arxiduquesa, que venia d'Àustria, ne portava 600 persones al seu servei. O sigui que allò era la monarquia absoluta barroca en tot el seu esplendor. I tota aquesta caravana, que segurament discorreria pel que avui anomenem Camí Vell de Dénia, quan ja passa, imagina que entre el riu Moliner i la Segle Vedat, o aquella zona, com diu Lope de Vega, de molta espessura de vegetació, assalten un centenar de moros amb els seus turbants, amb els seus bonets, i són repel·lits per la guàrdia costera. Aquest episodi, que era ignorat per la gent de la comitiva, per les dames de la cort, que provoca tota una sèrie d'aldarulls, una que es perd el sentit, l'altra que perd la color, i conforme descriu amb una vivacitat d'espectacle, es fan carreres de cavalls al galop, caracolejant, simulant combatre, amb grans crits, fet tota una escenografia que finalment és vençuda pels cristians i els moros es retiren a la mar. Clar, quan es donen en compte que va ser tot una trama i una cosa de festa, pues va ser ocasió de comentari, xiste, ja, per entretindre's el camí de tornada. Pensem que el viatge entonces hauríem de ser avorridíssims, dalt del carro, dalt de la carrossa. Sí. Jo ahir apuntaria que efectivament això passa també perquè en aquella època els assalts barbarescos a la costa nostra eren bastant freqüents. Eren recents fins a l'època de Lepant. Dic, concretament a Oliva hi ha dos episodis que el que després seria Conte d'Oliva, Francesc Gilabert, en dues ocasions té que acudir a Piles i a Cullera a repel·lir un assalt d'aquests pirates, el que avui diríem cèl·lules dormientes, no? Que estaven recolzats per l'imperi turc, els tomans d'allà, i que per això, diguem, es va produir després la batalla de Lepant, que ja va detindre això. I per això també respon la creació de tota una defensa costera, sigui el castell de Santa Anna, sigui la torre de Guaita de Piles, i tota una sèrie de punts d'observància i defensa de la costa. Clar, ja ha acabat això, però encara quedava en la memòria, en el col·lectiu, en el record d'aquests atacs. Per tant, quan es produeix l'atac fingit, molts creuen que és de veres, que estan saltant els moros. Per a mi, aquest episodi té diverses singularitats que m'agradaria ressaltar. Per un costat, la celebració de batalletes de moros cristians és algo que ja es produeix a final de l'edat mitja, es produeix en tota l'època del barroc. N'hi ha, per exemple, un gravat molt conegut d'una naumàquia que celebra la Reutúria a València a l'ocasió del 300 centenari de la canonització de Sant Vicent Ferrer, a 1775, en el que el riu Túria,
es crea una superproducció, un superespectacle, entre el Pont de la Trinitat i el Pont del Reial, però allà en lotges i farols i tot un muntatge extraordinari, on lluiten dos esquadres, és a dir, memòries de cristians, però amb barques de música i tal. Amb un detall singular que és especificat baix en les notetes. Assalten los moros el portal de San Vicente, aparece el santo i huyen. I veuria tots els morers tirant-se del cap al riu, no? Bé, això ho conte perquè ve relacionat amb aquests espectacles que es celebraven en l'època del Barroc i final de la mitja, on es recollia aquesta tradició piadosa que alguns sants, Sant Millán de la Cogolla, Sant Jaume, després Sant Jordi, ajudaven al bando cristià en les victòries, en les victòries tal. Clar, així, en aquest cas, no apareix ningú sant defensant els cristians, sinó que és al revés, és un espectacle on la interacció amb els espectadors, que no s'esperaven, no són espectadors que van a veure una desfilada o van a veure un assalt, sinó que ells són els que pateixen el simulacre. I per això, diguem, és altre factor de sorpresa, de diversió, una volta passat, una volta passat el susto, ens riem, però mentrestant el susto se l'emporten. No? Però en costat, aquest antecedent de les festes de morts cristians té per mi aquest caràcter singular. Després, una altra cosa, està dirigit als, bé, a lo que seria l'elit de la ciutat espanyola. Dir, lo milloret, la noblesa, la noblesa, el màxim exponent de la noblesa. Els consells, tots estan allí, dir, s'ha muntat un espectacle per tot l'alto, com hi ha sigut totes les festes. I també, com a tercer aspecte, que cal també ressaltar, és que està narrat per Lope de Vega. Dir, no fa un corresponsalet que va allí i conta, però sí, han fet un castell de tal, no sé què, sinó que en, penso que són 5 o 6 estrofes o octaves, d'endecasíl·labs, narra tota aquesta situació, tot aquest conte. No? Llavors, penso que el fet de tindre aquesta narració extraordinària, el fet que celebrara per a un públic extraordinari, i el fet també que celebrara a final del 16, li dona un caràcter realment extraordinari a aquests antecedents de les festes. No són la trilogia de festes que avui coneixem, però sí que de veres que n'hi ha un desembarc simulat, unes baralles simulades, carreres de cavalls, xoques de llances, perquè diu el fresc no xoca, les allargues, no sé què. Dir, tot allò que nosaltres estem acostumats a veure en les entrades, que sempre hi ha allà alguns que fan la batalla. No? És dir, en això sí que és un antecedent de les nostres festes de morts cristians. Sí que voldria també destacar que així com en altres moments, en altres èpoques, és un sant que ajuda a la victòria, així no apareix un sant, però després veurem que les festes apareixen al principi sobretot vinculades al Crist. El Crist de Sant Roc, segons la tradició piadosa, va ser un obsequi de l'arquebisbe de València, Sant Joan de Ribera, per ajudar la conversió dels moriscos. O sigui, d'alguna manera, hi ha també aquesta implicació. Aquest efecte, jo crec que és, aquesta dada que apuntes, jo crec que és interessant a l'hora de contextualitzar ja la festa, el per què les dues primeres etapes, a diferència que l'actual, sí que van relacionades en aquest cas amb un dels patrons d'Oliva, o almenys una de les figures més rellevants en una de les parròquies d'Oliva, que antigament era el Raval Morisc. Llavors, aquesta figura, com bé ha dit Paco, és la que representava l'intent i després el fet de la cristianització del barri, del Raval, amb la qual cosa està molt relacionada a la festa de moros. Però això ha volgut introduir-ho perquè no oblidem que el 1625 és la conversió o el batès forçós de tots els moriscos. En aquell moment, la mesquita del Raval passa a ser iglesia. 10 anys després, 1575, es crea la parròquia i el municipi del Raval. Però en aquest període, que teòricament els antics moriscos, els musulmans, ja són cristians, cristianos nuevos que eren a l'època, va acompanyada per part de l'arquebisbe de València, per part del conde d'Oliva, el tercer conde d'Oliva, d'una campanya d'evangelització. Com a reforç de campanya, fins i tot publicant catecismes en algarabia. És molt curiós. La llengua de moriscos. Per facilitar, diguem, la immersió lingüística religiosa. I com a reforç d'aquesta campanya o d'aquestes campanyes d'evangelització és quan després, segons aquesta tradició de Pedro de la Ciutat d'Oliva, l'arquebisbe de València ofereix una imatge del Crist, com en altres llocs també de moriscos, perquè, això que diu, una imatge més que ni paraules, ajudarà a convertir, va ser un intent prou fallit, perquè finalment en 1609
que van expulsar tots de la comunitat. És un dels altres fets que jo crec que també marca, ja no sols en Oliva, sinó en tot el País Valencià, la representació dels moros i cristians. Tenint en compte que d'Oliva van ser els últims en embarcar-se d'Ènia. Els últims en embarcar-se van ser d'Oliva. Pues bé, jo crec que amb aquest episodi que ens ha contat Paco Mestre, podem ja fer un poquet de veure com és el caràcter, podem intuir que el caràcter Olivà ja era de fer joia, no? De el que era la festa, pues utilitzar-la, el que era la història, fets que al millor podien ser en un moment dramàtics, després s'utilitzen per a fer festa i per a fer joia. Ja és un dels caràcters que els valencians, i en concret els olivans, pues portem a glòria. Val? I jo ara faríem un salt en el temps, val? I ens aniríem ja a finals del Dèneu, en la qual la festa de moros i cristians, tot i que no encara no es representa a Oliva, sí que es representa en altres pobles festers, més que tots coneixem, sobretot a les comarques del Comtat i de l'Alcoià, bàsicament pues, podem parlar d'Alcoi, Muro, Cocentaina, tota aquesta zona que és, diguem, el cogollet, no?, de la festa de moros i cristians. Bé, doncs en aquells anys, finals del 1800, ja la festa es comença a agarrar una importància, sobretot a partir de la soldadesca, que eren milícies urbanes que representaven certes batalles, no?, amb elements foranis i estranys, per una mica per remarcar aquesta identitat en aquell entonces espanyola, no?, front a un enemic comú que podia ser identificat com el musulmà, el moro, no? També cal recordar que entonces, jo crec que Paco d'ahir també ens pots apuntar alguna referència, les batalles victorioses del que quedaven llavors de l'imperi espanyol, la batalla de Tetuán i totes aquestes s'utilitzen un poc per difondre, al millor la festa s'utilitzava també per a difondre a la gent, al poble pla, quines eren les gestes que l'imperi, ja un poquet moribund, continuava fent en aquell entonces. I d'ahir, de repente, la festa apareix en Oliva, no? El 1921, que és el que tenim les dates que hem pogut extraure, especialment del llibre del Centenari de Sant Roc. La veritat és que el llibre del Centenari de Sant Roc és el que més informació ens ha portat. Llavors, el primer personatge fester que nosaltres localitzem amb el llibre és anomenat l'Àngel Anunciador, no? És una espècie de figura infantil que anuncia al poble la festa. Hem de recordar la festa en honor al Santíssim Crist de Sant Roc, que conforme hem dit abans, era el que simbolitzava la cristianització del barri de Sant Roc, del barri del Raval. Com arriba esta representació? Bé, l'Àngel Anunciador és una figura que en el 1921 ja s'està representant en concret en el poble de Muro, en el poble de Muro d'Alcoi. Ja tenim datat que allí, inclús amb el mateix nom i la mateixa figura infantil. El llibre de Sant Roc ens aporta que en eixe any entra a la parròquia un vicari del mateix poble de Muro d'Alcoi, ¿vale? José María Segura Ramis. Llavors podríem pensar que aquesta persona podria potser dir per què no, esta celebració en el meu poble té molt d'èxit, la gent la viu molt, per què no la introduïm així en aquest poble? Millor pues, parlaria en el retorn de Sant Roc i l'home pues, li compraria la idea, no? Conforme diem avui en dia. Aquesta és una de les hipòtesis, hem de recordar que no tenim la certesa, eh? Estem continuant investigant en els arxius parroquials, però de moment la certesa no la tenim, però bueno, podria ser una hipòtesi. L'altra, que podria inclús ajudar a la primera, és que llavors la banda d'Oliva era dirigida per Rafael Esteban Nicolau, un director músic també del poble de Muro. També podria potser haver ajudat a que aquesta festa s'inaugurara. I jo voldria passar a parlar amb una persona que té una via directa, jo crec que més directa impossible, que és Joan Ramon Morell, que és descendent directe, fill de Juan Morell Salabert, que és el xiquet que va representar en aquell any l'Àngel Anunciador. Entonces, bueno, mos acompanya així avui, conforme ha dit Toni abans, és historiador, i voldríem un poquet que ens contara
quins records o què li va transmetre son pare, no, d'aquella fita, d'aquell... Moltes gràcies. Mon pare sempre contava que l'Àngel Anunciador, ell no tenia, a veure, ell estava personalment, havia viscut una situació bastant dramàtica. Sa mare s'havia mort l'any 1918 arran de la grip de la cucaracha, i tenia 4 anys. Quan es va morir sa mare, ell estava un xiquet sense mare. I son pare, Juan José Morell Fuster, era un comerciant en aquests moments bollant, en una situació d'oliva que sembla que era una situació positiva, i estava també personalment, mon abuelo, el meu avi José, estava en fase de noviazgo. I aleshores, en aquesta fase, es presenta la possibilitat que mon pare fora l'Àngel Anunciador. Mon pare, en les fotografies que apareix, n'hi ha dues fotografies així en l'exposició, que per a nosaltres, per a la nostra família, són molt estimades, perquè són les primeres imatges que tenim del meu pare. En les fotografies ell apareix seriós. El que passa és que no sé, jo imagino que era per cavall. Jo imagino perquè ell estava damunt l'aca i no estava mai ha dit que li agradaren els cavalls, mai ho ha dit. I en aquestes fotografies ell apareix vestit amb un vestit un poc ahistòric, sense una clara identificació històrica, i narrant un vers que ell sí que és, aquest vers no tot, perquè no el tenim, no, ell no el cantava sencer, però sempre tots els Nadals els meus nebots, els seus nets, els recordava i es contava la història de l'Àngel Anunciador. I que jo sàpiga, després no es va continuar, no? Jo crec que no. No tenim dates de que s'hagi continuat fent. Suposem que dins d'aquesta primera etapa sí que es faria algun any més, fins al com a màxim es faria fins a l'any 25, que és la data que segons es marca l'actual arxiu va finalitzar aquesta primera etapa, però la veritat és que no tenim dates concretes que ens ho puga assegurar. Tot el que tenim és de l'any 21, val? Entonces, pues no ho sabem bé, però... No sabem. Ell mai va dir que fora, que després ja era un altre, o que mai mos va dir este una persona que fora el que el va seguir. Per tant, pensem, la hipòtesi és que va ser l'únic l'Àngel Anunciador. Ell tenia aquesta ambivalència. Per un costat li feia gràcia haver sigut, però per l'altre costat sembla que en el moment en què va ser l'Àngel Anunciador, per a ell era una situació un poc així estranya, bastant estranya, com jo crec que està reflectint en les fotos, encara que a nosaltres continuï insistint, per a nosaltres són molt estimades les fotos. Quina edat comptava, entonces? Mon pare ahir tenia, és maig del 21, sí. Mon pare ahir tenia 8 anys. 8 anys. Tenia 8 anys, i per la memòria de persones de que eren xiquets en aquest moment i que després nosaltres hem aconseguit enregistrar-les, anava molt bufó. Vull dir, les persones de les quals nosaltres hem fet entrevistes que ens contaven la cerimònia i com era tot l'acte de l'Àngel Anunciador, dia que ell anava a bufó, que anava molt bé, que era molt salau, que anava un xic allí, que anava recitant el vers, un vers que tindrem així reproduït. Després tindrem ocasió d'escoltar-ho. Per tot el poble, i que tot el poble el seguia. Es veu que va ser un acte molt, molt important dins del poble. No va arribar a fer-hi tercer, evidentment, però va ser un poble, el poble estaria de gom a gom. Jo, bueno, les fotos aixina ho acrediten, no? Hem de recordar, t'he preguntat l'edat que tenia, perquè clar, aquesta és l'edat que normalment es pren la primera comunió. Això torna a enllaçar amb Muro, que Muro, el xiquet que representa aquesta figura de l'Àngel Anunciador, és un dels xiquets que ha pres la comunió aquest any. Llavors, és una altra connexió amb l'edat també, d'agarrar aquesta figura amb aquesta edat. Val? M'agradaria que mos comentares, Joan Ramon, com al final van trobar, ton pare has comentat que sols relatava uns fragments de la proclama. No el tenia memoritzat completament. Com arribes tu a traure... Això és molt curiós. Nosaltres tenim una persona molt estimada, que li diuen Angelita, que és una dona que ve de Tavernes, però que ha estat vivint en una família que és veïna nostra,
I aquesta dona sempre ha tingut molt d'interès en connectar en la gent i a més és molt aficionada a la tecnologia. Aleshores, aquesta dona, que ja és major, ja és una dona d'edat, aquesta dona va un dia ens va portar un casset, estava enregistrat en veu d'una dona contemporània de la festa de l'Àngel Anunciador, el vers sencer. Nosaltres estàvem emocionats perquè en la vida havíem sentit el vers sencer i la dona, a més, el narrava amb intensitat, és a dir, amb intenció, no una narració acadèmica, sinó una narració expressiva. Ens vam quedar sorpresos, vam estar molt il·lusionats de sentir-lo i després, comentant això amb altres amics i amb companys de treball, resulta que una altra dona, que era l'àvia d'una companya de treball de la meva dona, és a dir, que ella també se'n recordava. I també, curiosament, era del barri de Sant Roc, concretament del carrer Sant Vicent. Immediatament jo em vaig posar en contacte amb ella i la vaig enregistrar. Li vaig fer una entrevista, vaig enregistrar i contava molt semblant al que havia fet Angelita, el primer testimoni. I també feia el mateix, contava amb una intensitat i una expressivitat i l'últim vers que veia, visca el Cristo de Sant Roc, ho feia amb quasi alçant-se de la cadira quan no podia alçar-se. Va ser molt emotiu. I els dos coincidien, les dues persones que vam enregistrar van ser coincidència en la major part dels versos del poema. A mi el que resulta curiós, Pep, perdona, és que com vaig memoritzar aquestes dones, perquè jo que ho sàpiga, no va tornar a existir. Jo, clar, no tenim aquesta dada, no?, de si va tornar o no, però jo, és estrany que sols amb una edició aquestes persones memoritzaren, inclús en la seva totalitat, més inclús que el propi recitador del moment, això em dona a mi que pensar que probablement també podria haver-se fet algun any més, amb la qual cosa la gent podria haver-ho memoritzat amb major intensitat, tot i que no tenim proves. Els dos testimonis que tenim coincideixen que és Morell, que era Juanito Morell. Mon pare li dien Juanito Morell i dien, no, que elles s'identificaven a Juanito Morell. De fet, una em va veure i em va reconèixer també com a fill de Juanito Morell, la qual cosa jo allò de la hipòtesi de més anys anunciadors no ho sé. O que ell mateix fera més anys. No, això no. Això mon pare mai ho va dir. Si no, haver tingut molta estima per això i ho haver sabut. Jo crec que s'haveran recordat tota la vida, no? Si bé, doncs, temps. Queda ahí el dubte, el que sí que podem escoltar, jo crec que els televidents els agradarà escoltar de viva veu dos persones, dos dones que avui en dia, si no m'equivoque, ja no estan entre nosaltres, però que van tindre a bé, farà cosa d'uns 10 anys, enregistrar-ho. He de dir que amb una dicció olivana i un accent olivà que avui en dia ja costa d'escoltar o no és molt comú escoltar, i jo crec que els televidents deurien escoltar-lo. Quito Morell. Sí, què? Anava al cavall? Dalt del cavall? Sí. Dient, hi ha entreguardat on estic, tot ple de satisfacció, de veure la cara vostra d'alegria i animació, per a fer-li la gran festa al nostre volgut patró, els primers dies de maig, són els dies de la festa, de moros i de cristians. Per a brocha d'or, gran novenari hi haurà, per a que tots fills d'oliva venguen a Sant Cristo honrar. Quin de vosaltres serà que quan la comissió passi i em pregunte, germà, vol ser majoral del Cristo? I li contesta una altra volta serà. Jo, com Àngel vos dic, el que s'oblida de Cristo, a sa capella no vaja a venir les sus pleitesies. No tindrà pau en sa casa, ni salut en sa persona, per ser un desagraït al Pare que tots mos perdona. Déu al Santíssimo Cristo de Sant Roc! I això què ho dia? Què ho dia? Això què ho dia? Un xocón que anava
en un cavall que li portava el criat. Val, pues, continuant amb la figura de l'anunciador, recentment hem investigat sobre les fotos que tenim ahí. Curiosament, també un fet a destacar és que en el marge posa la data, o sigui, la qual cosa ens dona prou, certifica que va ser el dia 2, el dia abans del Crist, de l'any 1921, val? Fixant-nos en les fotos, en concret la que eix l'anunciador en la plaça de Sant Roc, hi ha una persona vestida que li porta l'aca, no? li agarra l'aca perquè el cavall estiga controlat. Va vestida a la turca, com vestien llavors els moros i cristians, en el bombacho, el bonete, i resulta que ens hem donat compte d'aquest traje, quin traje és. Aquest traje és d'una de les filades d'Alcoi, entonces de cavalleria, que eren les que anaven en els cavalls, con lo qual també enllaça amb el que portara el cavall. És la fila realistes d'Alcoi. És el primer traje de la fila realistes d'Alcoi. Actualment porta una diferent, però ens han certificat inclús gent festers d'aquesta fila, que actualment encara existeix, i ens han dit que sí, efectivament, això és el traje de la fila seua, amb la qual cosa podem pensar que les vestimentes es van llogar en Alcoi. Val? A banda d'aquest acte de l'anunciador, que podríem pensar que seria l'acte inicial de les festes, que anuncia aquesta figura que anuncia pel poble la festa que ve, la resta de fotos ens emmarca uns altres actes, val? Que per la llum inclús podem esdevindre que va ser per la vesprada, no? Perquè segueix posant el mateix dia, però per la llum hem pogut veure que aquests actes podria ser una desfilada ja amb major quantitat de personal, no tan focalitzada en una única figura, amb més gent, que són la resta de fotos en les quals apareix el portaler de Sant Vicent, que podria ser l'inici o el final de la comitiva, que entonces anava més per el que seria el Raval, el carrer Tendes, el carrer Retor, podem pensar que aniria més per ahí. Val? Podríem parlar de la resta d'actes, que podria ser, bàsicament seria una desfilada, però n'hi ha figures, que Paco també les ha estudiat, que serien els governadors cristians, en aquest cas, que tenim localitzats, que m'agradaria que també comentares, Paco. Sí, i respecte a les fotografies que estem parlant de l'Àngel Anunciador, les dues que tenim, és molt curiós que una d'elles està presa en la plaça de Sant Roc. Es veu a l'esquerra el marge de Silleria, el marge de Carreus, que n'hi ha a Santa Llúcia. Aquest marge de Carreus, com bé assenyala ja una de les pedres tallades, és de la dècada dels 80. És a dir, pensem que la parròquia de Sant Roc es construeix de nou... De 1880. Sí, de 80, de la dècada del 1880. La parròquia de Sant Roc es construeix de nou, de sortimientos, com diu la crònica, i es finalitza en 1886. O sigui, estem al voltant del final del Dèneu, quan ja hi ha tot un dinamisme, tota una activitat parroquial del municipi, o com vulguem dir, del Raval, lligada a les reformes urbanístiques, a la cosa de l'Església, i poc després ve, per influència o per contacte d'este vicari que arriba a Sant Roc, un intent de solemnitzar encara més les festes del Crist. L'Àngel Anunciador o les figures del governador i governadora, o millor dit, el governador cristià i la governadora. Aquestes fotografies les aportaix perquè, precisament a motiu de l'exposició, i rebuscant per els calaixos, jo dic, de bons records, perquè tots tenim calaixos de mals records, ton pare, el cas de la cucaracha, i de bons records. Rebuscant els calaixos de bons records, vaig trobar una fotografia de ma tia, i que jo sabia que sempre dia que era quan la tia va ser governadora i governador. Isabel Morera Escrivà, en la que veig les fotografies, el traje del qual s'ha reproduït en aquest maniquí d'ací, i l'acompanyava com a governador cristià Salvador Soler Soler. Matia va néixer el 1904 i per tant és probable que fora l'any 22, 23, 24, quan ja comptava per 18, 19, 20 anys, que era una data a l'època molt, molt adient per a aquest tipus de personatges. No? Però què puc averiguar de Salvador Soler Soler? De que és també de la mateixa quinta, primerament. Matia era una persona molt vinculada a la parròquia de Sant Roc, molt devota del Crist, i com a dir, va ser encarregada de Càritas i molt vinculada
a la parròquia. Salvador Soler Soler, una persona també molt coneguda perquè la seva activitat en el món cultural, com a poeta, va participar en jocs florals en diverses ocasions. Té per ell un reconeixement per part de l'Orla Penat, molt honorable escriptor de la nostra llengua. I com dius, no? Vull dir, un personatge, d'alguna manera, en fi, amb un cert relleu dins de l'Oliva dels anys 20, sí, sí. Que és una etapa molt curiosa a, no sé, a apropar-nos a ella i veure que en el context socioeconòmic, en fi, cultural, religiós, si voleu, després podem parlar d'això, sí, és una època, sí, molt estimulant. Jo crec que, bueno, Salvador Soler Soler, a més, ha sigut una persona que també posteriorment, com bé comentaves, ha participat en inclús en la segona etapa de festes, que ja parlarem en una altra ocasió, també en les falles d'Oliva, escrivint les crítiques de moltes de les falles, en molts llibrets, podeu si vos agrada la història local, és una figura prou rellevant. Actualment cal recordar que el concurs de teatre que fa la Junta Central Fallera es diu Salvador Soler Soler, a la qual cosa doncs ja podem fer la idea de la rellevància d'aquesta persona. En quant a Isabel Morera, també m'agradaria recordar que és família també de l'actual president de les Corts, d'Enric Morera, és tiàvia, no? Tiàvia, sí, germana del seu avi. Correcte, correcte. Bé, doncs, amb aquestes fotografies podem pensar també, perquè òbviament si fas unes fotografies amb aquest posado i amb aquesta rellevància, doncs és perquè sí, també hi haurien actes. De fet, en la segona gravació, les la d'Isabel... Perdó, les fotografies són firmades per Ibáñez de Gandia. És dir, se'n van a Gandia a fer un posado i l'estudi, amb el traje... És dir, la festa tenia importància, claro, una cosa improvisada, claro, de que pues anem a vestir-me en plan carnaval. No, van a Gandia a fer la foto i l'estudi... Cal recordar que entonces les fotografies no es feien com actualment, que traus el mòbil i fas una foto. Hi havia que contractar, hi havia que fer una faena prèvia important, no? Que també parlem abans. I... Per cert, les reproduccions que han fet recentment d'aquests trajes estan, sí, molt acurades. Hem de recordar que són reproduccions d'aquells trajes que han fet a través de les fotos, us podreu gaudir si veniu a veure l'exposició, que bueno, no podem deixar més que recomanar-la, la feina que s'ha fet és important. I bé, la festa, bàsicament, jo crec que tractaria d'això. En una de les gravacions que podrem escoltar, també Isabel Torres Sigalat, la segona dona que comentaves, també fa, en aquest cas en castellà, relata el que podria ser una ambaixada de la qual no tenim text, però la dona sí que relata quan subo al castillo, bueno, la podreu escoltar també en un magnífic accent olivà, i podríem pensar que forma part del que podrien ser entonces unes ambaixades de les quals no tenim constància, però sí que tenim aquest fragment oral i fa referència a un castell i a una batalla, amb la qual cosa... Pues, mos emplaça a seguir investigant, que sempre segur que n'hi ha coses per ahí, per trobar. Quan pujaven al castell, el de Sodin, somos la banda de les festes del Cristo, i aquí venimos a luchar, siendo el combate rudo y fiero, si alguna vez me ves caer, dejarme encima del castillo y avanzar vuestro avance. Es vuestro avance victorioso, que el Cristo a la banda premiada, con un abrazo fuerte y cariñoso, que en el tiempo de la vida borrará. I bé, jo crec que a banda de la festa, vosaltres sou historiadors, coneixeu el poble, sou persones que s'heu preocupat de difondre i d'investigar, que parlarem d'una època dels anys 20 que veníem d'una Primera Guerra Mundial, en la qual l'estat espanyol no va participar, però òbviament sí que es va veure afectat, veníem d'una pandèmia, veieu la traslació temporal, que és curiosa, però bueno, està ahí, d'una pandèmia, la grip espanyola, o més comúment així anomenada pel nom de la cucaracha. I després pues, n'hi ha com una espècie de canvi, no? De canvi de paradigma, Joan Ramon. No sé. Bueno, al principi el segle XX és un segle de canvis. Realment, el segle XX hi ha historiadors, Osbaum, que comença el 1914, quan comença la Primera Guerra Mundial.
i acaba quan la Unió Soviètica desapareix. Això és una de les acotacions que fa. La dècada dels 20 per a un poble com Oliva és una dècada de transformació. Per un costat, la recuperació de la crisi que va... La Primera Guerra Mundial, evidentment, als països neutrals i països tan pròxims com els nostres va beneficiar conjunturalment, però no estructuralment. Aleshores, quan es produeix, el 1917 comença a haver crisis importants. De fet, recordeu que n'hi ha una vaga general el 1917, una vaga general revolucionària, qualsevol cosa. I a partir dels anys 20, una cosa així, comença a haver una recuperació econòmica que evidentment també ens afecta a nosaltres. Jo, per exemple, ja per a qüestions, ja rematar en l'Àngel Anunciador, el meu avi José Fuster, que havia fet molts diners durant la Primera Guerra Mundial, es fa un magasin de taronges, es construeix un magasin de taronges en el carrer Sabó Mestre Parra i n'hi ha diversos, en aquest carrer n'hi ha diverses, ara ja han desaparegut moltes, però encara queden alguns solars d'aquesta fase. Després, aquesta fase tindrà un altre impuls en la formació d'un primer gran polígon industrial al voltant de la via del ferrocarril, el gran cop de timó del poble, quan es crea, quan així arriba el ferrocarril a final del segle XIX, el 1884, el poble, és una hipòtesi meua, però jo crec que és bastant lògica, gira completament la seva orientació, passa de ser una orientació nord-sud que havia tingut sempre al voltant de la carretera general, el camí reial, passa a ser una orientació est-oest, i aleshores quan comença a urbanitzar-se tot el que diríem, des d'Oliva diem, a l'altra banda de la carretera, un eixample no pensat, un eixample simplement realitzat, els carrers Cervantes, el carrer Sant Lluís, el carrer Puríssima, tots aquests carrers responen a aquesta necessitat. Això, evidentment, hi ha un procés d'urbanització, hi ha un procés també de transformació econòmica, és el moment d'ampliació del conreu de la taronja, arriben els motors de rec, els motors de rec es posen en conreu molts llocs que abans eren o bé secà, garroferes, oliveres, vinyes, etc., passen a progressivament transformar-se en tarongers i també, que si no recordo mal, s'adoquina la carretera general. I tot això. És l'època de la dictadura de Primo de Rivera, políticament, és el moment també d'importants conflictes socials, que a Oliva s'està creant les primeres, com si diguem, accions, activitats del moviment obrer, per exemple, però també és un moment també d'emigració, molta gent emigra cap a Amèrica, però també conjunturalment. Un moment del canvi i de transformació, evident. Sí, jo trobo que, efectivament, els canvis que es produeixen a Oliva són decisius. A mi m'agradaria, fins i tot, com ha dit en Ramon, dir, crec que és a partir de la dècada dels 80, de 1880, quan trobem xicotets i grans canvis, tant en l'economia com en l'urbanisme, com en la demografia, com en respecte de la vida quotidiana. No? És a dir, pensem que és el final d'un cicle, que és el cultiu de la pansa, i l'introducció progressiva del cultiu de la taronja, que són l'època de les plantacions de tarongers, són a final del dia, al principi del 20 i tot això. No? Per posar exemples, avui considerem la desgraciada destrucció del Palau Comtal, és a dir, obrint sí. El carrer de Palau. Cal recordar que es declara monument nacional l'any abans. Però la seva destrucció física, estem parlant de l'any 80, quan s'obre el carrer Palau, es tomba la torre i les estances, les dependències, van construint-se cases, diguem, per a famílies de menys recursos. No? Hi ha un creixement de la població i una necessitat de vivendes noves que es faci. No? Al llarg de tot el final del segle, precisament, Oliva és la capdavantera en població, en número de població, de tota la Safor, cosa que canviarà a principi del 20. La població d'Oliva, a principi del 20, que recordar que està sobre 7.500 habitants al voltant d'això, no? Creix l'any 10, decau un poc en la dècada del 10, no sols per la epidèmia de la cocràgia, que va suposar que van ser uns 500 persones, això, sinó també una certa emigració que n'hi ha al nord de la i tot això, no? Però després, del 20 al 30, passem de 9.000 a 12.000 habitants, és a dir, pega un vot proporcional, com nosaltres t'ha repetit. Pot ser que el que tu comentaves del 1880, allò que es comença a donar els fruits
als anys 20-30. Hi ha un paronet en la dècada del 10, bé sigui per la Guerra Mundial o bé sigui per la cucaratge i tal, però després en el 20 hi ha un dinamisme i, com ho podem dir, una activitat demogràfica, econòmica, urbanística, és a dir, l'instal·lació de l'estació del tren origina, com tantes ciutats, que es crea des del centre, que entonces no estava fet encara l'Ajuntament, però del que era el centre del carrer Major, una via directa a l'estació. I a partir d'ahí, que com comentava jo, no, un poc arbitrat, perquè ja fa un àngul oblicu, el que seria el carrer de l'estació, anomenat així, en l'estació, i el que la línia de tren, però a partir d'ahí van creant-se paral·lels. És a dir, Puríssima, Sant Lluís, Leigorri... Sí, és una trama teatre, pròpia dels Eixamples. Exacte, no? I entonces, tota aquesta evolució demogràfica, urbanística, de costums, per citar tres exemples, creacions... L'empedrac que comen... Laboral, sí. O la creació del sindicat agrícola olivense, que després seria el centre olivense, no? O, per exemple, detalls com la pavimentació en marbre del Parc de Santa Maria. Jo recordo una dona que ha nascut a l'any 11 que parlava de que el paviment era de lloses de fang, que estava tan estropellat, i sobre aquesta dècada dels anys 20 havia de modificar-se. És a dir, hi ha una sèrie de transformacions quotidianes. Les aigües potables, també de recordar, exemple, que arriben... O, exemple, les aigües potables s'inauguren el 28, si no recordo mal. O la col·locació del rellotge públic dalt del campanar de Santa Maria, amb l'escut del municipi d'Alt. Després, més avant, veurem també la primera pedra de la construcció del nou ajuntament, avui ja veia ajuntament, un moment de Galícia-Siscar, és a dir, tot això ens porta a una dècada dels 20, per a mi, molt dinàmica, molt interessant. Evidentment, l'intent de crear unes festes noves. Que és una dècada molt significativa o molt interessant dins de la història. Però per no fer-ho tot tan optimista, també hi ha dèficits importants i ho veiem en les manifestacions, per exemple, dels mestres que ven ací, no n'hi ha escoles, la programació, les escoles de l'Hort de Palau s'inauguren en els anys 30, però s'aproven en els anys 20, però ací n'hi ha un dèficit d'escoles importantíssim i de sanitat, n'hi ha unes diferències socials molt importants, que després aquestes diferències socials es veuran, clar, en la fase posterior de la República i la Guerra, que en els anys 20 són manifestes. Una cosa que volia apuntar-li també és que també ens arriba a nosaltres la filoxera, allò que, per què tan dràstic el canvi del conreu de la vinya, de la pansa, que havia sigut durant tant de temps, doncs en part també és per la presència de la filoxera, que havia fet molts diners quan la filoxera tocava a França, que tu exportaves allí el vi. Perquè ells no podien, però al final, quan arriba ací, també obliga el que passa, que en aquests moments està la mecanització del rec i sobretot la plantació d'estrangers, que fa que apareguin múltiples magatzems, xicotes magatzems. Ara són molt xicotes, en aquests moments eren magatzems importants. I també la construcció, les primeres indústries, com per exemple els rellotgers, també comencen a plantejar-se en aquesta època, si no són, ja no, evidentment no és el que... Precisament serà. La família d'Isabel Morera eren rellotgers. Correcte, sí. Perquè Oliva no viu al marge de res, sinó es viu immersa en tota la conjuntura que està vivint el litoral mediterrani i també comença la construcció de les primeres cases de lo que serà la platja. L'any 30 ja veiem una promoció turística, o sigui, en els anys 30 comencem a veure una promoció turística, vol dir que en els anys 20 ja comencen a aparèixer, i enllaçant en la hipòtesi de com arriben els germans i cristians, doncs els primers turistes, podríem dir, que venen ací, gran part són alcoyans. Hem de recordar que aquella zona és una zona on la indústria ja en aquell entonces era... En aquest temps era bastant potent. Llavors allí n'hi havia una classe social adinerada que podia permetre's el viatjar. També el tren de Gandia al Coll, que facilitaria també el vindre a la costa durant els períodes estivals de gent adinerada del Coll i poder gaudir de les nostres platges. A la qual cosa, evidentment, la festa també viatja a més gent, ja sabem que els alcoyans i els de la zona són molt donats a això. De fet, vull recordar a un personatge que diem Miguel, no recordo el cognom, que era d'Alcoi,
que tenia un Sant Jordi meravellós en la Miguel i la seva Adela la germana. Sí. Tenia una pastisseria en el coll. Sí, sí, sí. I tenien un Sant Jordi al xalet. En ceràmica en la seva en el seu xalet de la mar. Són molt, molt de boig a Sant Jordi. Bé, pues hem pogut, jo crec que xerrar una miqueta, no? De contextualitzar l'època dels anys 20, en la qual es desenvolupa aquesta primera etapa de moros i cristians, que cal apuntar que segons les fonts d'informació que tenim acaben en l'any 25. Aquestes fonts oficials, el que ens apunten com a causa de la seva desaparició és el cost que suposava, a la qual cosa bé, també ens crea certa confusió amb que és una etapa que hi havia gent que es començava ja a guanyar diners i que es desapareguera aquella festivitat, pues bueno, igual van haver alguns factors com que potser no va acabar d'arrelar amb l'espírit popular, o no sabem molt bé, la qual cosa, el que sabem és que l'any 25 deixen de celebrar-se. Però jo crec que la federació ha fet bé en recuperar aquesta memòria, que donar-la a conèixer als festers de moros i cristians, però també no ens oblidem a la resta dels olivans, que ha, i com, òbviament, i gent de la comarca i de comarques veïnes, de que han estat ahí, són part de la nostra història i que està bé conèixer-les i reivindicar-les. Val? Entonces, jo m'agradaria donar les gràcies als dos convidats d'avui, crec que ha sigut una conversa amena, que la gent haurà après alguna coseta, en què la gent hagi après alguna cosa, jo crec que ens podem donar per agraïts i no res. Si voleu apuntar alguna última cosa, si no, pues, vos emplacem a... Gràcies per vindre i vos emplacem a una propera edició que parlarem d'una segona etapa que també la tenim. Val? Vinga, moltes gràcies. A disfrutar de l'exposició i de les festes pròximes que puguem. Que les puguem gaudir. Jo vull comunicar que tenim un revés net de Juan Morell, Salabert, que està prenent-se el vers perquè té la intenció de reproduir-lo quan se l'ensenya. I crec que té l'edat, crec que està en la mateixa edat de mon pare. Arribarà, crec que li queden un parell d'anys. Sí, i té molt d'interès, té molt d'interès. Val, perfecte. Doncs ahí estarem i esperem que siga realitat, es faci realitat. I com estem fent tradicionalment, tenim la costum d'acabar les entrevistes amb una peça musical, de música festera, i estem parlant dels orígens, que hem cregut oportú que la peça amb la qual despedim el programa d'avui siga una dels orígens de la festa. Val? En concret, és el pas doble Mahomet, que està considerat per els estudiosos de la festa com la primera composició musical composada expressament per a la festa. La peça és del 1880, val? Està, espero que vega la xulla perquè no ens ho sabem tot, en concret està composada per Juan Cantó Francès, un compositor alcoyà, i bé, perdona, 1882, la peça és Mahomet, i és un pas doble sentat que és el primer que va fer desfilar a les esquadres i comparses d'Alcoi, deixar de banda el que entonces desfilaven, que era més música, més militar, no hem d'oblidar que al final és una representació que té un caire militar, però ja la festa en aquell entonces comença a demanar una música pròpia. Pues bé, Mahomet és el primer pas doble composat expressament per a la festa. Pues deixem amb ella, espero que la gaudiu. Thank you.